I una altra polèmica planeja en aquesta segona jornada de Lliga és la de la Lliga de Futbol Professional contra les emissores de ràdio pel cànon, que els volen fer pagar per poder oferir els partits de Lliga. A les 4 de l'hora baixa, els professionals radiofònics han acudit al camp i s'han trobat amb la negativa de l'entrada, ni tan sols amb els cotxes de premsa. A tot això, les ràdios han acudit amb el notari Julián Trujillo, que ha aixecat un acte del que estava passant. Alguns, com Pere Fullana, de la cadena SER, han hagut de comprar les entrades i han retransmès el partit des de la grada. Una polèmica que durà cua i que ha aixecat així de buits els espais destinats a les emissores, entre les quals, com no, es troba Ona Mallorca. Evidentment, però és que hi ha una guerra que ha començat i que ha començat la Lliga de Futbol Professional i veuen com acaba això. Evidentment, les entitats radiofòniques no poden quedar aturades, han de fer la seva feina i dies com avui, bueno, hi ha futbol, que ja és un acte, un aconteixement a nivell esportiu important i d'interès general, nosaltres seguirem comptant les coses que passen de dins i fora. Avui no m'ho deixen entrar, això és el que estem comptant i a partir d'aquí ho comptarem de dins amb dues entrades que han hagut de comprar. Bueno, tenemos que entrar con el móvil, evidentemente, porque no podemos montar ningún aparato para radiar bien el partido ni ninguna RDSI. Lo único que tenemos que hacer pues pagar la entrada religiosamente como cualquier aficionado e intentar buscarnos la vida, ponernos en el mejor sitio que se nos escuche mejor para que nuestros oyentes puedan llegarle la información lo mejor posible.